En el tema d'introducció a la física anem a estudiar els mètodes bàsics relacionats amb les dimensions i les estimacions de quantitats físiques. A vegades es pot tenir la solució d'un problema tenint en compte les dimensions de les variables. Hem vist anteriorment que les diferents magnituds físiques tenen una dimensió com longitud, temps, massa, i aquesta és una distinció fonamental entre els tipus de variables que gastem en problemes de física. L'anàlisi dimensional significa aplicar aquestes qualitats per a trobar resultats aproximats i fórmules o dependències desconegudes. La idea és escriure la quantitat desconeguda x com a factors de les variables amb certes potències. Tant les variables B1, B2, B3 com les possibles constants. I després hi ha que resoldre per a que les dimensions dels dos costats siguin iguals. Anem a veure-ho estudiant la força que exigeix un fluid de densitat ρ sobre una bola de radi R. La situació seria tindre una bola de radi R i aquesta bola té una velocitat V dins d'un fluid i això fa una força F que desconeguem. Aleshores volem trobar la dependència de la força amb les tres magnituds i la densitat ρ del fluid. Bé, aleshores el primer que farem és aclarir les dimensions de força. Força el podem escriure com massa per acceleració. Massa té dimensió de massa directament i acceleració és velocitat per temps a la menys 1 i velocitat és longitud per temps a la menys 1, de manera que acceleració serà longitud per temps a la menys 1 per temps a la menys 1 igual longitud per temps a la menys 2. De manera que força és massa per longitud per temps a la menys 2. Aquesta és la dimensió de força. Ara passem a l'expressió desconeguda, que serà força, que serà una funció de radi elevat a una potència per densitat elevat a una potència per velocitat elevat a una potència. Aleshores, la densitat és massa partit per volum i la seva dimensió serà massa L a la menys 3. I la velocitat ja la tenim aquí, de manera que ara podem escriure que força és primer L elevat a A, després la densitat, que és m a la menys 3 elevat a B, i després la velocitat, que és L per temps a la menys 1 elevat a E. Ara llevem els parèntesis i tenim m elevat a B, L elevat a menys 3B i L elevat a E, T elevat a menys E. Si agrupem tindrem L elevat a B, L elevat a A menys 3B més E i T elevat a menys E. I això és igual al resultat que tenim abans, que hem vist que la força era m elevat a 1 per L elevat a 1 per T elevat a menys 2. Per tant, ja podem treure conclusions. La primera és que B és igual a 1 i E és igual a 2, per a que siguin corresponents aquestes potències. I tenim aquí una A elevat a menys 3B més E ha de ser igual a 1. Si posem resultats, A elevat a menys 3 més 2 igual a 1, A menys 1 és igual a 1 i A és igual a 2. Ja tenim, a partir de l'anàlisi dimensional, ja tenim l'expressió final, que és R al quadrat per ρ per B al quadrat. Aquesta és la dependència de la força amb les magnituds que tenim en aquesta
situació física i podem escriure el resultat exacte és un mig de C per àrea per ρ per B quadrat, d'acord? R quadrat correspon a l'àrea, clarament, i C és un factor adimensional que s'anomena coeficient d'arrossegament, que depèn de la forma específica del cos. De manera que l'anàlisi dimensional no dona estos números adimensionals, però sí que dona correctament la dependència i ens informa de la qualitat del resultat. En un problema. Molt bé, estimacions és un altre tipus de tècnica en la qual volem trobar una quantitat de forma aproximada a partir d'informacions molt generals o trobar l'ordre de magnitud. I per això gastem una experiència o coneixement general i alguns raonaments físics per arribar a una idea aproximada del valor d'una quantitat. Les estimacions també ens permeten, una volta tenim un resultat d'un problema, veure si aquest número és raonable segons els valors que podem esperar a partir d'idees generals. En aquest problema volem fer l'estimació de l'altura de l'atmosfera, sabent que la massa de l'atmosfera és de 10 a la 19 quilograms i la densitat de l'aire és aproximadament d'1 quilogram per metre cúbic i volem fer solament un càlcul aproximat per a tindre l'ordre de magnitud de l'altura de l'atmosfera. Bé, aleshores tenim que la Terra és esfèrica i l'atmosfera serà una capa per damunt d'una altura h i tindrà un radi r. I per tant la superfície de la Terra serà 4pi r quadrat. Per a r agafarem el valor del quadrant, que és fàcil de recordar, són 10.000 quilòmetres i per tant 10 a la 7 metres. I l'àrea, per tant, és igual a 4pi per 10 a la 7 metres al quadrat igual a 1.3 per 10 a la 15 metres quadrats. Aleshores, la massa de l'atmosfera serà la densitat per el volum i el volum serà àrea per altura d'esta capa i per tant l'altura serà igual a la massa dividit per ρ per àrea. I tenim la massa, que és 10 a la 19 quilograms, partit per ρ, que és 1 quilogram per metre a la menys 3, i després l'àrea tenim que és 10 a la 15 metres quadrats aproximadament. I per tant això és 10 a la 4 metres, és a dir, 10 quilòmetres. Esta és aproximadament l'altura de l'atmosfera, que és variable i entre els pols i l'equador varia entre 7 i 16 quilòmetres i també l'altura és variable perquè conforme augmenta l'altura va disminuint la pressió i la densitat, de manera que és més complicat, però sí que tenim la idea de que l'atmosfera té uns 10 quilòmetres d'altura sobre la superfície de la Terra.